Hola, bon dia, què tal, com esteu? Bé, avui divendres acabam la setmana amb una feina de socials i ja amb aquesta donant pràcticament per acabat ja el tema. El darrer dia de ciències el que varen fer va ser copiar el mapa de les costes, a la vostra llibreta, aquest mapa que tenim aquí, i us vaig dir, bueno, copieu el mapa, de moment només heu de copiar el mapa, copiar els cercles i ja us diré què farem amb ell. Val, doncs la feina que toca fer avui de socials és treballar amb aquest mapa. Eh, la primera activitat que podeu fer és les que teniu aquí baix, la part de baix del llibre, les podeu fer, val? I així també repassam una mica què era això dels caps i tot això. És una feina que s'ha de fer mirant mirant el mapa, val? I les diferents costes i tot això. I després els podeu fer a la llibreta, no cal que copieu enunciats ni res, val? Simplement poseu exercici 1 i poseu la resposta, exercici 2 i exercici 3. Val? I una vegada que heu fet això, sí que us propos fer aquesta activitat, val? Us vaig a posar en el class 2, en la història de la classe, us posaré aquest document, val? I el que vull que feu és aquesta taula, val? Llegint la taula diu, seguint el mapa copiat a la llibreta de la pàgina 36, que és aquest mapa de les costes, completa la següent taula marcant amb una X les característiques de cada una de les diferents costes i respon a les preguntes, val? El primer que hem de fer és aquesta taula, l'heu de fer a la llibreta. Seria ideal que vosaltres mateixos doncs, la féssiu, val? Però bé, si no podeu, no s'acaba d'aclarir, jo us posaré el document amb la taula perquè la pugueu descarregar i la podeu imprimir o com us sigui més fàcil, val? Hem de posar un costat a la part esquerra de la taula. Aquí heu de posar les diferents costes que tenim: Mediterrània de l'Est, Mediterrània de l'Est, Mediterrània andalusa, Atlàntica andalusa, Atlàntica gallega i la cantàbrica, val? I després jo he posat aquí dalt els tipus o les característiques que pot tenir cada una de les costes, val? Pot ser alta, rocallosa, retallada, recta, baixa, plana, arenosa o espadada. Què hem de fer? Doncs si per exemple la costa mediterrània de l'est de la part de Catalunya és costa alta, doncs posam una X. Si també és baixa, posam una X també, val? I heu d'anar marcant quines característiques de les que hem vist de les que tenim en el mapa compleix cada una de les costes, val? Anar marcant amb una X, no sé, Atlàntica andalusa és retallada, doncs posam una X, val? I una vegada que hem fet aquesta taula hem de fer les activitats següents, val? Que són les que teniu aquí baix, d'acord? Indica, bé, queda aquí marcat, però bueno, indica les costes que tenen més de dues característiques en comú. Doncs aquelles característiques que tenen, o aquelles costes, perdó, que tenen més de dues característiques en comú, doncs les poseu aquí. No sé, si per exemple són costa cantàbrica i costa atlàntica gallega tenen dues coses en comú, doncs poseu aquí cantàbrica i atlàntica gallega. Doncs poseu aquí baix, poseu cantàbrica i atlàntica gallega, separam. La Mediterrània andalusa i la Mediterrània de l'Est, Comunitat Valenciana i Múrcia també, doncs posam aquí Mediterrània andalusa i Mediterrània, val? Les que tinguin dues coses en comú. I després, en aquesta part d'aquí baix, el que heu de posar és quines costes no tenen cap característica comuna entre elles. És a dir, si la cantàbrica té marcades no sé, per exemple, té marcades doncs vam a marcar que és alta, que és plana i que és espadada, i la Mediterrània de l'Est té retallada i recta, doncs si us fixeu, la cantàbrica i la Mediterrània de l'Est no tenen cap característica comuna, val? Doncs el que hauríem de fer seria, en aquesta d'aquí baix, dir que la cantàbrica i la Mediterrània de l'Est
no tenen cap característica comuna. Posaríem una i l'altra. Si hi ha altres que tampoc tenen cap característica, doncs l'Atlàntica gallega i l'Atlàntica andalusa. Val? Al primer apartat, en aquest d'aquí, heu de posar les que tenen dues característiques en comú i en aquest d'aquí les que no tenen cap, val? Que són completament diferents, d'acord? I aquesta seria l'activitat que hauríem de fer per amb el mapa que us vaig dir l'altre dia. M'ha quedat aquí una X, però bueno. Val? Seria fer els exercicis d'aquí baix del llibre, aquests d'aquí, val? I després completar la taula. Ja us dic, si la voleu copiar, la copieu, i si no, us descarregueu el document, el feu en el que hàgiu imprès i ja està, us junteu la llibreta i ja està. I sí que us recomano que reviseu una mica el tema de paisatge d'interior, de planúria, de muntanya, paisatge de costa, perquè una de les tasques del cap de setmana serà fer un Kahoot i el farem sobre aquest tema, val? Així que bé, ja he vist que heu estat treballant amb els euros, que heu estat treballant amb ahir vau estar treballant bastants amb el Tangram, que us ha semblat bastant divertit a molts. Bé, continueu, aneu practicant i aneu fent, val? I qualsevol cosa, doncs un missatge, un comentari, el que necessiteu, d'acord? Vinga, adeu.